tasca de descobrir... SECOT reclama a l'administració mesures i polítiques concretes per gestionar la migració, després de constatar que en l'actual context de crisi cada vegada hi ha més persones i de més edat que marxen del país per intentar refer la seva vida a l'estranger. I en la majoria dels casos se'n van sense una oferta de treball i un grau de desconeixement important. Segons un estudi de la Fundació SECOT Persona i Treball, tot i que aquest fet contribueix a reduir l'atur i l'entrada de remeses, també suposa una pèrdua de la inversió feta en formació i del talent de les persones emigrades, a més d'afectar la productivitat i la capacitat d'innovació del territori. El benefici de la migració es basa en que existeixi el retorn o que aquesta emigració sigui circular. Si el retorn existeix, la persona torna amb una identitat que va més enllà de la seva identitat local, és una identitat transnacional. La persona torna amb un bagatge, amb un coneixement d'idiomes, la persona torna amb unes experiències, amb un capital social important, amb unes xarxes entre dos mercats, entre dos mons, entre dos entorns laborals. Segons la patronal, cal orientació laboral i assessorament previ a la marxa d'aquestes persones. Quan són fora del país, cal articular vincles amb els emigrants, crear xarxes d'experts i afavorir el seu retorn. I un cop aquí, ampliar els actuals serveis, massa centrats en la gestió administrativa i l'atenció a les situacions de vulnerabilitat per a convertir-los en plans d'acollida i captació d'oportunitats. L'empresa de disseny, producció, lloguer i venda de solucions portàtils d'higiene personal, Policlin Terrassa, busca inversions per consolidar el procés d'innovació i internacionalització del seu producte. Després d'un procés concursal d'ara fa 2 anys, la companyia terrassenca aposta per introduir nous i moderns productes en el seu sector per esdeveniments efímers o temporals a nivell mundial. Clarament apostem per la internacionalització i, de fet, tots els esforços que fa la companyia és per la internacionalització. Una divisió potent amb una internacionalització molt estudiada i molt elaborada, amb uns productes patentats i únics i exclusius que només tenim nosaltres, que és on estem fent aquests passos i buscant els recursos necessaris per poder potenciar la companyia i ja tornarà a vindre al mercat de lloguer, esperem, algun dia a nivell nacional. La companyia creu que ja ha passat el temps de tenir ocupat el 90% del seu estoc de lavabos de lloguer i de girar 11 milions d'euros l'any, ara amb una plantilla ajustada d'unes 40 persones i una facturació de 3,6 milions, Policlin aposta per noves solucions temporals de l'higiene personal. Ja teníem un peu posat al mercat internacional amb un sol producte, que era el rentamans anomenat Handy, que ja aquest rentamans ja ha fet una bona campanya a nivell internacional i la segueix fent, no? I ha estat a les Olimpiades, i ha estat present a Afganistan i a diferents tipologies de clients i d'esdeveniments o d'accions o de missions, no? I veient que hi havia aquesta possibilitat de tindre un creixement amb el mercat internacional, vam començar a realitzar un producte nou, que era la cabina Emerge, que no deixa de ser un vàter plegable i apilable. L'empresa també treballa per introduir una nova carpa dedicada a l'higiene personal i de pagament, pensada com a complement als vàters gratuïts que s'instal·len als concerts de música, aplecs o trobades i festes tradicionals. La Creu Roja revela que el treball ja no és garantia per sortir de la pobresa. Així ho indica un estudi realitzat per l'entitat amb entrevistes a 1 miler de persones que han fet ús dels programes d'aquesta entitat. La situació de les persones més grans de 45 anys que estan a l'atur és crònica i tenen moltes dificultats per tornar a trobar feina. Tan sols un 16% dels usuaris d'aquests programes estan treballant. La majoria dels encastats ho fan en condicions precàries amb sous per sota dels 600 euros mensuals. Aquestes condicions laborals també afecten el seu futur, ja que les seves cotitzacions a la Seguretat Social incidirà directament en les seves pensions. L'expectativa de pensió contributiva, de pensió, del sistema de pensions de l'Estat, si tindrà pensions aquestes persones, serà la mínima, perquè la carència són 35 anys, el promig dintre els últims 25 anys, els últims 25 anys ja hi estan. La majoria de les famílies tenen tots els seus membres a l'atur i a conseqüència de la seva situació socioeconòmica pateixen problemes de salut. La mitjana d'ingressos familiar està entre els 300 i els 600 euros i en canvi la de despeses està entre els 500 i els 700 euros. Per això la Creu Roja alerta que els deutes ofeguen la població més vulnerable.
La legislació europea només admet gravàmens d'aquest tipus si tenen una finalitat específica no pressupostària, però no per generar més ingressos als governs. El tribunal obliga a més a retornar els 13.000 milions d'euros recaptats en concepte del cèntim sanitari, 1.200 dels quals a Catalunya, on es va començar a aplicar fa 10 anys. I ho fa perquè considera que les diferents administracions espanyoles no han actuat de bona fe, mantenint un impost que la Unió Europea ja havia qüestionat en diverses ocasions des de l'any 2002. Tanmateix, fonts jurídiques adverteixen de les dificultats que la majoria d'empreses i de particulars tindran per reclamar aquests diners, ja que hauran de disposar de les factures de la gasolina. A més, una part dels diners podrien haver prescrit. La decisió del tribunal respon a un litigi impulsat per una empresa catalana, Transports Jordi Besora, ubicada a Montblanc, a la Conca de Barberà. La companyia de transports per carretera va demanar que se li tornessin els 45.000 euros que va haver de pagar per aquest impost, al·legant que era il·legal. Davant la possible sentència contrària de la justícia europea, el govern central ja va suspendre el cèntim sanitari l'any passat i el va incorporar a l'impost sobre els hidrocarburs, per la qual cosa els consumidors el continuen pagant, però d'una altra manera. La monja Vicky Molins oferta aquest dijous un dinar tertulí al restaurant del Temps La Trobada, gestionat per Alei. La visita d'aquesta lluitadora contra l'exclusió social ha aixecat expectació i la sala s'ha quedat petita per escoltar les seves experiències. Molins ha dit que el primer pas per transformar la realitat que ens envolta és transformar-nos a nosaltres mateixos i veure, més enllà de les dificultats de qui tenen problemes, les seves causes. La monja també ha explicat com ha afectat la crisi a un barri tan castigat com el Raval de Barcelona. Però sí que he vist, per exemple, al Raval, que ha augmentat el número, jo dic, dels empobrits, o sigui, gent que estava abans a la classe mitjana i que ara ha baixat moltíssim. O també aquells que, sortint de la marginació, jo fa molts anys que estic en aquest món, i havien fet el possible perquè sortissin de la marginació, havien començat fins i tot a treballar i han tornat a caure perquè han perdut allò que havien aconseguit amb molt d'esforç. Molins ha pogut conèixer de primera mà la feina que es fa al restaurant La Trobada, on hi ha clients que paguen amb diners i d'altres amb temps. I també m'ha agradat una cosa, que vull dir-la allà, que no és pura beneficència. La pura beneficència a mi no m'agrada, és un mal menor. Hi ha beneficència quan no hi ha justícia. Aleshores, les persones que puguin ser ateses aquí d'alguna manera, doncs també donen el seu temps, que és una manera de pagar, o sigui, és una manera de no rebre beneficència. Vicky Molins va ser coneguda a partir de la pel·lícula Camino, basada en un llibre seu, i la seva vida dedicada a ajudar els més desafavorits ha tingut diversos reconeixements. Tradicionalment, el dijous gras o dijous llarder és el primer dia del carnaval. És costum menjar truita i botifarra d'ou. A Terrassa, a més, se celebra una festa multitudinària que s'ha convertit ja en el preàmbul oficial del Carnestoltes. 800 nens i nenes de 13 escoles de la ciutat han participat en aquesta activitat celebrada al Parc de Sant Jordi. Està organitzada per La Mascarada, una entitat hereva de la històrica Societat de l'Embut. Els infants han gaudit de la festa, han participat en 4 tallers per fer-se una disfressa i pintar-se la cara. He fet aquesta disfressa amb gomet i també m'he pintat la cara. Hem fet màscares, hem fet disfress, hem pintat la cara. La rondallaire Sara Fuente ha explicat contes i a partir de les 11 del matí han assistit a l'espectacle d'animació infantil de Turuleta Banda. Els nois i noies també han rebut la visita de 2 emissaris de Sa Majestat la Reina del Carnestoltes de Terrassa 2014, Anita Botel. Es diuen Pim i Pam. Sí, venim a comunicar que comença el Carnestoltes en el nostre poble. Asseguren que tenen preparats molts dies de festa i hem d'estar preparats sobretot per ballar. La victòria davant del Sant Feliuenc i el fet que cap dels 4 primers classificats hagi guanyat en aquesta passada jornada, amb derrotes d'Escó, d'Europa i de Rubí, ha rellançat de nou les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a disputar el play-off d'ascens. I tot sembla indicar que aquest mes de març és propici perquè el conjunt de Miqui Carrillo retalli encara més les distàncies amb zona de promoció, que ara mateix està a 4 punts.
Per davant, 5 jornades on l'equip agarenc té compromisos a priori factibles per sumar els 3 punts. A més, el calendari d'aquestes properes setmanes indica enfrontaments directes entre els seus màxims oponents. La primera oportunitat que té el Terrassa per escurçar les diferències passa per guanyar diumenge al camp de la Gramenet. El conjunt de Santa Coloma, que ve de perdre amb la Rapitenca, és l'últim de forma destacada, amb només 10 punts. Porta 8 derrotes consecutives i té peu i mig a la primera catalana. A més, aquesta jornada hi haurà un interessant partit entre la Muntanyesa i el Palamós, 5è contra 6è, que el Terrassa podria aprofitar per atrapar-los. Només queden 12 partits, o molts, però bueno, són partits ja directes. A casa tenim equips de la zona baixa que juguen molt. Ara penso que estem... Bueno, sempre les lligues de segona volta són molt complicades, no? Els equips, unes juguen molt, com està la lliga aquest any, hi ha 10 equips o 9 que poden arribar al playoff, hi ha 10 que lluiten per no baixar, serà molt complicat, no? I veuen els resultats de les últimes setmanes. No? No hi ha res fàcil, hem d'anar partit a partit, això es diu sempre, però és la veritat, no? Intentar el diumenge guanyar i retallar distàncies i ficant-se molt a prop. En la jornada 28, el Terrassa rebrà l'Olímpic al Vilafranca, equip que lluita per no entrar en llocs de descens, mentre que el Cornellà juga amb el Sant Feliuenc. El següent compromís...